Nit del dilluns 30 de setembre del 2019. Tanca l'històric bar orleanès Calma Sana, després d'un dia de comiats amb la clientela de tota la vida. El negoci familiar havia sigut obert l'any 1953 per en Joanet de Calma Sana d'Oliana i la Conxita de Cal Jové d'Aguilar de Bassella. En aquest híbrid entre reportatge i documental, dividit en quatre temàtiques, es mostren diversos moments viscuts a l'emblemàtic establiment durant els dies previs al seu tancament. En Jordi de Cal Canó és un pou de records referents a Calma Sana i al mateix temps vinculats a la crònica recent d'Oliana. Durant el cap de setmana abans del tancament, en Jordi enraona amb dos clients més i el propietari del bar. Unes converses que provocaran que moltes històries i anècdotes vegin la llum de nou o per primera vegada. Quatre! Potser sí. Des d'ell que cau el cavall. No t'ho parlo, si ho siguis. Quatre, dos, quatre. El cal obrir piques. Bueno, però... La teva iaia era parenta del capeter, germana. Sí. Era parenta, era filla de iaia. Exacte, de la filla de iaia. Quatre anys de Calma Sana. Sí, bueno, si anem a comptar, el meu padrí d'aquí, el meu padrí, Josep Massana Reig, el meu pare, el Calma Sana Soler. Quatre, dos. I nosaltres dos, quatre. Quatre. No pot dir tothom això, eh? Però sí, sí, és així, és així. Eh? És correcte. És correcte, ara com passava i passava de costar s'ha equivocat. No t'has equivocat, però quatre, quatre. Ara no l'he de dir. Vale. És molt maco, no pot això que fes coses. Home, i tant, que sí. Jo no n'hi havia tant. Que sí, que sí. I tant. Adéu. Cravat, eh? Cuinatero. Els últims dies. Els records del Canó. Era aquí, a festa del bar. Que el bar no hi era, com era. Quan hi havia la sabateria, el bar no hi era. Estava aquí, a la sabateria. Sí, tant. Exacte? No sé, perquè clar, no sé. Sé que allà hi ha un menjador, m'he explicat que hi ha allà. Allà hi ha un menjador. El Ramon del Vitriu. Que allà hi portava pells de conill. Ous, el Ramon del Vitriu comprava això. I allà era com a magatzem. Sí, sí, ho sé. Sí, sí. Ui, ja podria fer explicades. Això no en diem més temps, tu l'hi... Li fas una sèrie de preguntes sobre Oliana, i et contestarà bastant. Hi havia el Miguel del Vicenç, una vaqueria, aquí al cine, que era de Miguel del Pere Pau. Jo ho he viscut, això, encara. Ara me'n recordo. Però quan van fer el cine, el va fer el Vicenç? Sí. Sí, sí. El va fer el vell Vicenç. El vell Vicenç. I allà n'hi havia el rascacielos. Allà hi havia el calabosso dels soldats. El calabosso dels soldats. Ja n'hi ha la caixa de pensió. On hi havia la caixa i on hi va al cine. Després hi ha vingut el calabosso. El que passa és que ho van agrandir, era més petit. El van agrandir per la caixa i mica més petit. Exacte. Van agafar terreny del cine. Exacte. Sí, allà hi havia el calabosso dels soldats. Sí, sí. Allà. Jo que me'n recordo, hi havia soldats a Juliana, jo me'n recordo. La Maria del Vetriu també va ser allà, visquent. Allà, jo me'n recordo. Perquè quan jugava amb la nena aquella, sortia d'allà. I la nena aquí, allà s'hi vist tant la Nati el Moixoner. Allà també, eh? I tenim una mica de bar. Sí, quan van fer el rascacielos aquell, sí, la Nati. La Nati, l'Enric, que tenia per la fàbrica de... Que hi anava, sí, sí, hi anava aquell de l'Agustín, el pare que anava a Coix, tu no te'n recordes, però te'n recordes, que era de la Confederació. Ah, que va anar a l'elecció. El senyor Conito. El seu fill va anar a l'elecció. Sí, l'Agustín, l'Agustín. El seu fill de quin home? A mi em va donar classes. Molt, era molt bo d'anar a classes, eh, aquell? Ui, era molt bo, molt bo, molt bo. Me'n recordo, ja. Després el quartel del Guàrdia Civil va ser de dalt
a sobre el jardí. Sí, allà on allà, hi ha... Allà amb el teu parent. Allà on hi ha... La teva cosina. Sí. La teva cosina. Va comprar el padrí. Sí. Em vols vistar... Em vols vistar allà dalt, a davant de Cal... Pubill, de Cal del carrer Bojó. Sí, allà. Que eren veïns amb mi. Civils, eren porta per porta. Sí, sí. Ui, molt... molt... molt de coses pel cap. Això més endavant, que ens apagarà, un dia llavors, amb ell i mos trobem i d'allò, fer una sèrie de preguntes. Depèn. Abans li preguntarem, que sapiguem les respostes perquè les digui correctes. I ja està, llavors. Bueno, jo diré correcte. Bueno, el que vas dir. El que sabràs. Exacte. Sí. La sabateria hi va. El que passa és que el que diem la sabateria era l'home padrí que era d'ofici, que va prendre a Barcelona. Però a més a més, era d'ofici però de sabata fina, sí. de dona i tot. Que tipus una sabata perfecta. El que passa és que hi havia clientela. Hi havia una clientela per el que ens havia fet. Jo n'hi havia portat aquí. Sí. Ja ho sé, però el que ell feia realment, el que van a vendre allà, el seu ofici, era sabata fina de dona, de categoria. I per aquí volia anar... I posava soles també, eh? Posava soles també. Això està ocupat, ho he fet, posar soles. Després hi havia una espardenyeria de la dona, la filla de Noel del Reig, del carrer Major. El pa ves la sola, eh? I em posava roba blanca a les quartelles. Jo ho he viscut. Sí, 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 i contents que estàvem. Ja no recordo pas. I ja estàvem portat. Sebastià, sí. Sebastià. Sí. Les perdenyeres. Sí. Llavors, al font. Se, jo havia... I ara me'n recordo, ja recordo, sí. Havia portat el Barques. Que molta gent no saben què és això, el Barques. Saps què és això? Els portaven tots els picadors i carboners de la pampa. Sola de goma de camió. Goma de camió. Cago en Déu. Content que vaig estar. Com els egipcis anaven més ben calçats. Els egipcis anaven ben calçats a les piràmides. Aquí a la sola de camió. L'únic que vaig poder estrenar. L'únic que els vaig estrenar vaig baixar dinar al meu germà que treballava amb els americans al petrol. I baixava jo al dinar. I dic, podeu tenir vos 6 o 7 anys. Sí, sí. I he vist la foto de la torre dels sondejos. Ja l'he vist la foto, eh? La torre del petroli d'Oliana. Els sondejos del petroli, sí. El Manel li pujat a dalt la torre, el meu germà també, que tenia ben 80 metres de la seva altura, que la torre del petroli. Bueno, jo havia vist la torre aquella que hi ha allà, aquí a Villí, sota la gravera del Ribal. Bueno, allò... No, no, allò era el petroli. No, no, no. No, per sempre per aquí baix amb la palanca. Sí, van estar 4 o 5 anys. La palanca. Diu. Però aquests ja no els vaig veure. Sí. Jo l'he vist en fotografia, això. Sí, van estar 4 o 5 anys, només, eh? L'any i negre ho he vist. Sí, van estar. Bastant temps, no? Van estar, eh? 4 o 5 anys. Sí, van estar. Sí. Per això el Manel sempre, quan passava per l'any, a la cara els deia, que busques petroli, tu? Sí, el Manel els hi deia, la gent. Ja en aquella època. Me parlo de 70 i pico d'anys, 80, ja, eh? 70 anys i pico. Vull acabar la guerra de seguit. No. Abans de la guerra, això, sí, no? Després de la guerra. Després de la guerra, el petroli? Sí. Llavors hi ha un altre tema. Temps del Pantano. El Pantano el va començar per mi la Terma. Una altra empresa. Van tenir un plet amb el Gomis. 3 o 4 anys, també. Sí. Perquè si us fixeu, a la presa, la Terma l'havia començat de cara a les noves de carretera. És que la veu allà a la presa començava, allà a la roca. Sí, sí. Va començar la Terma. Es passava per la presa, s'enfilava amb aquella roca. Sí, sí. Exacte. I amunt. Era un altre trajecte. Sí, sí. I aquells 3 forats que hi havia sota, primera de la Terma, amb aquell túnel d'abans que passàvem, aquells 3 forats,
Allà ho va fer la Terma. Sí, sí, no, no. Era una altra... Una altra empresa. Una altra empresa. Bueno, vaig xerrar una història. Ja xerrar una història. Em ve moltes coses. Sí. Ara mos apagarà. Eh? Us apagarà. Us apagarà, us apagarà. Vostè no mos obriràs la porta als amics. La porta als amics, diu. Destranquis. El pont que ara passem de Peramola, abans ja hi era, abans de la guerra. Ja hi era el pont allà. I els nacionals el van enfonsar perquè els rojos no passessin cap a França. Antic pont de Peramola. Perquè no s'escapessin. Sabeu bé, va, tot això. Van enfonsar aquest i el de més amunt, que és darrere a la presa, hi havia aquest general. Jo ho he vist sempre així. Aquell sí, aquell que abans d'entrar al túnel que mai s'ha pogut acabar de fer, aquest també el van enfonsar. Exacte. No. Sí. Abans d'entrar al túnel hi ha un pont, sí, que està enfonsat. No ha anat mai, no ha funcionat mai. No, clar, per això, perquè ja no van deixar acabar. No, perquè els fonaments no va donar, no està ben fets. Era un fals. Sí, no, aquell pont. L'arquitecte que el va dissenyar, jo vaig al pont i el va fer sobre els falsos fonaments que no van tenir. I va quedar inacabat. L'inacabat pont de l'Esquella. A Cal Canó encara hi ha ferres a les finestres i el meu germà el se'l sigui, doncs van anar a tallar el pont que van enfonsar. Aquell dins que hi ha les finestres de Cal Canó, el meu germà i el Cisco els van anar a buscar penjats allà. Aquells ferros eren allà de... Abans hi havia inquisició de tot. Hi havia ferro, hi havia ni suc ni res, tot era contrabando. Abans era el millor com podies. I abans anàvem a atacar els camions. Ah, sí? Hòstia, sí. A pujar al castell. Sí. Caixes de taronges, sí. A terra. Caixes, mira, pujava... Sí, això és veritat, eh? Que et diuen. En aquella època, com a part de Movivins, el camió quan pujava cap al castell, els camions que passaven per l'Ollandany, no l'entrava a pujar al castell, com que anaven tant a poc, amb calderes de sí, carbó, anaven tant a poc a poc, que llavors un pujava dalt i tirava les taronges que baix i el menjar, els altres ho agafaven de terra. Tenen plats a la coneta, i després els altres... Feien l'assalto d'un camió. Exacte. L'assalto d'un camió. De pel·lícula. De pel·lícula. Però clar, era el menjar, eh? Sacs de garrofes pels matxos. Sí, de tot, de tot. Ui, el meu. Ui, el meu. Quina misèria que hi havia. Això per dir que hi havia misèria. Això, si n'hi ha misèria, no ho fas. Érem d'aquesta índole, no ho sé. És que de dolents no fèvem res dolent, tampoc. Bueno, dolent. No era bo, tampoc. Era bo per a supervivència. Era supervivència. M'anàvem a fotre tips de raïms, de mangranes, a tot arreu. Has saltat tots els arbres que hi havia. Exacte. Has saltat els arbres, això era normal. Sí. Hasta vimanat, amb els barbaders, vimanat, amb els soldats, que hi havia soldats de Guiana, que hi havia bales a tot arreu on trobaves. Aquí dalt a la serra, a escoltar bales allà als olivers, a les soques d'olivers. Fotíem un poc allà, una mica de fer, anàs fotíem un xulès, mira com us podíem matar. I tant. Però... Bueno, mira. Érem així. Cada època té la seva. Ui! Ui, cosa... Mare de Déu. Em faré un llibre. Documentar el llibre. Un llibre, però llarg, eh? Comentant coses. Tot el vecindari d'aquí, bars i bodegons que hi havia,
per 70 anys, me'n recordo de tots. Sí, sí. Sí. Mira, pobra gent. Ui, ui. Jo m'engresco. Jo m'engresco jo mateix. Guanyaven, al Pantano guanyaven 12 pessetes de jornal. Un cavallador. 12 pessetes. Com valia la barra de pa? I un pa, no n'hi havia de barres de pa, no existien. De 2 quilos valia 5 duros. 5 duros. Era més car lo pa era més car que el que guanyaven. El que arriba. Pobre gent. Mira, cobraven, fotien 2 o 3 gots de vi i ja quedaven gats. Els maltractaven, els civils els fotien. Pobre gent. Al no menjar, amb 2 o 3 gots de vi, ja rodava. Ja quedava el que veia. Per això que allò que et deia abans amb ell que li he dit, que hi havia un encarregat del Pantano, que el meu pare el feia entrar aquí, diu, vendremos, cierra puertas, prepara el jamón, pan, comida, i els fotien ben tips i ben gats, i llavors ja podien passar una setmana més sense cobrar. Sense cobrar. Que retrasaven els pagos. M'entens? I per això, hòstia, és fumudet això, home. Que a sobre que hi ha misèria, encara en retrasin el pago, llavors els acontentaven d'aquesta manera. Vives que anaven a treballar amb una botella, 4 dits de vi blanc. Un bolsí de pa molero. Amb patates, que el fustí no tenia un punt. Sí. I podia haver patates al pa. Al pa. No era pas dolent, tampoc. No, que va, que va. Entens? Patates amb pa. I després, 3 dits de cansalada. I marxaven a treballar cap allà. Hi havia de tot menys proteïna. Exacte. És a dir, hi havia grasses i l'altre, però no hi havia proteïna. És que jo havia anat a treballar al pantano. Jo havia anat amb un cavall. Sí, sí, sí. A portar aigua del Font del Salvador. Mira si te'n puc explicar de coses. El meu pare el van fotre amb un camió, davant de Cal Matueta, amb aquella curva, el van fotre baix a la nit. Després hi vaig anar jo amb un cavall. Val. A buscar aigua a la Font del Salvador, per els treballadors. Aigua, els treballadors portar-los aigua. Tot el dia. Tot el dia. Sí, sí, sí. Posar vagonetes i... Encara tinc una fotografia del meu pare, del túnel. Del túnel. Amb el cavall que pujava les vagonetes. Sí, sí, sí. Bueno, bon dia. I tornarem una altra vegada. Sí, sí, ja. M'has ordenat ja així el que dius tu. Sí. La porta tancada, però hi tornarem llavors. No, no, és que... Jo, de la forma que vaig parlant, em va vindre la memòria. Va vingar la memòria. La memòria amb ell. Vale, xiquet. Vinga, adéu. Aviam, a la nit pujarem avui, una mica, aviam. Adéu. Postproducció realitzada. Un moment. Pareu màquines. Que encara falta una part important. Cap capítol dels últims dies no es pot donar per acabat sense veure els vídeos que el Xavier Massanangrill, treballador del bar i fill del propietari, va estar publicant des de l'obertura fins al tancament a Instagram durant aquell dia. Ara sí, play careta. L'últim dia. Dia a dia. Pas a pas. Un recorregut molt concorregut. Els cafès i el que t'estimes. Ets ràpid. De les estrelles fins que t'apaguis.
els clients són indispensables i inseparables del bar. Tot un santuari de clients, clients que són coneguts, clients que passen a ser amics, amistats de tota la vida, familiars o desconeguts, tots hi són benvinguts. La birra després de la feina, postproducció realitzada entre el març i l'abril del 2020 durant el confinament degut a la pandèmia de la Covid-19 provocada pel nou coronavirus SARS-CoV-2. Jo em quedo a casa. Oliana, maig 2020.